A ver, yo recuerdo especial, es que en realidad es que he estado siempre tan bien, tan a dalt com a baix, que no en tinc tants, que no podria dir que en especial un. Bueno, però que, vull dir, que tinc records bons, sí, no? Sí, jo tinc records bons. Jo en tinc records bons, no en tinc de dolents. Tampoc no sóc conflictiva, que m'he de ser la veritat, eh? No m'agrada més d'ells, no m'agrada gaire els problemes. Clar, sí, també. I, bueno, ja per acabar, quina valoració final faria d'aquest servei que li va oferir la Fundació del Poblet? Te dic claríssim. O, a veure, molt aniria bé que tota l'empresa poguessin fer-ho això. Perquè ara amb el car que és i tot... Amb el car que són les guarderies i amb tot allò. I la gent que et diuen, ai, és que els nens tan petits a la guarderia i després han d'estar amb el pare i la mare. Que surten, és mentida. Surten bé i jo m'he fet les 6 setmanes i no me n'arrepenteixo. Sí, de clar. T'ho dic sincerament, no me n'arrepenteixo. Perquè, a veure, és que estaven bé. Però no estaven cuidats. Home, que era un gran alivi perquè... Tu saps que si jo marxava al matí, deixaves d'anar, no m'havia de preocupar. I a la tarda tenia l'avantatge de mare d'anar a buscar la meva germana. Era que com arribis a casa teva i tingués el nano allà que anar per mi bé. Jo no he soltat els nanos, com un altre que ho tingui a casa, vale, potser no. Però també havia de treballar. Però si no, també estava una menjava, si deien... A veure... No en tinc això, no puc dir-ho, jo no me n'hi repeteixo, si fos a zero, però aniria a fer-ho, eh? Si jo treballés aquí per la guarderia i tinc els nens petits, jo crec que aniria a fer-ho. Ara, com que hi ha tantes problemes, que si els col·legis, que si això, que si allò, ara ja no ho sé, perquè tot s'ha canviat tant, nena, eren tants ja enrere amb ara.